Miquel Àngel Riera. Mai donis per finit el temps de seduir-me. Allò que obtens de mi que no et conformi mai. Sempre hi ha un més enllà, una fita més alta cap a la qual segur que ens plaurà gravitar. Tu me fas engrandir les ànsies de misteri. M'agrada, amb tu, sentir-me perdut dins la mar gran. M'atrau anar sense rumb. Aquest no tocar terra, del que ara ja en diuen miquelangelejar. Defineix davant meu els signes del teu codi. Desdibuixen, confon-me amb tant de toejar. Apropa't fins al punt on et perdi de vista. Si em veus empal·lidir, és perquè em dones fam. Manacor, una vila a l'est de Mallorca, situada entre Esplà, la Serra de Llevant i Sa Marina. Una família benestant i aficionada a la música és el bressol del poeta d'avui. Però aquest entorn tan acollidor es veurà castrat ben aviat pel curs de la història. Miquel Àngel Riera, Manacor, 29 d'abril de 1930. Efectivament, la infantesa de Riera va quedar profundament marcada per la Guerra Civil. Mallorca va caure de seguida en mans del feixisme i la repressió va ser especialment cruel en viles com Manacor, majoritàriament republicanes. A l'Institut Ramon Llull del poble, Riera va haver de patir el sistema d'ensenyament franquista i potser per poder fugir d'aquesta infantesa grisa i mediocre, Riera es va anar apassionant a poc per la literatura de manera autodidacta. Aquesta passió la va compartir amb Jaume Vidal Alcover i Guillem de Fach, dos manacorins que destacarien tant en el terreny literari com en el de la cançó catalana. Miquel Àngel Riera va deixar la Sevilla als 17 anys per estudiar dret, primer a Barcelona i més tard a Granada i Salamanca. I va ser a Barcelona on va llegir per primer cop El romancero gitano, de Federico García Lorca. Al cap de poc també va poder conèixer l'obra de Pedro Salinas i de Vicente Alexandre. Tots tres poetes el van seduir enormement. Va ser, doncs, l'anomenada generació del 27, la que va marcar els inicis poètics de Miquel Àngel Riera. Com en altres casos, tenint en compte la situació política i sociolingüística del país, Riera va escriure els primers poemes en castellà, però no va passar gaire temps perquè escrivís un primer poemari en la seva llengua. Es deia Bolles de fang, que no es va arribar a editar. Sí que van veure la llum, però, alguns poemes catalans que publicaven revistes diverses i fins i tot un dels seus textos va quedar finalista del prestigiós certamen Adonais. El primer impacte públic de Miquel Àngel Riera es produeix el 1965 amb la publicació d'un recull titulat Poemes a Nai, un llibre sobre l'amor que havia començat a redactar 8 anys abans. Si va trigar a redactar-lo i a publicar-lo, encara hauria de passar més temps perquè s'enregistrés en un disc. 28 anys després, els poemes a Nai prenen forma musical gràcies a un altre manacorí, Joan Bibiloni. Per aquesta proesa, Bibiloni va comptar amb la col·laboració de Pep Tossar i Lluís Massanet. Aquest músic mallorquí ha publicat al llarg de més de 20 anys un bon nombre de discos del tot eclèctics, en què sovint han col·laborat músics de renom internacional, com Kevin Ayers i Ernie Mansfield. Molts dels seus àlbums són instrumentals, però alguns, com aquest, Poemes a Nai, contenen temes cantats. Una d'aquestes cançons, que Joan Bibiloni va compondre a partir d'un poema de Miquel Àngel Riera, és Mai donis per finit el temps de seduir-me. Bibiloni ja l'ha inclòs en 2 dels seus discos. Tu me fas engrandir les ànsies de misteri, m'agrada amb tu sentir-me perdut dins la mà gran. M'atreuen a anys rumb aquest, no tocant terra, del qual ara ja en deim Miquel Àngelejar. Defineix davant meu els signes del teu codi, desdibuixen, confonen tant de toejar. Apropa't fins al punt on et perdi de vista. Si em veus empal·lidir és perquè em dones fam. Tu me
sentir-me perdut dins la mà gran. M'atreuen a sens rumb aquest, no tocant terra, el qual ara ja em deia Miquel Àngel Ajar. Be with it. Emoció, sensualitat, desconeixement, allò desconegut, i aferrat a una resignació davant l'evidència de la vida amb una poètica meravellosa. El títol ja me va diguem-li, donar claus per jo fer-hi una música, no? Llavors, com va sortir? Va sortir molt espontani. Jo tinc una certa sort de que posant l'ofici de músic, a vegades me surten cançons que harmònicament són un poc no recercades, però tinc una sèrie d'eines en el meu abast que em permeten jugar bastant amb aquestes paraules, i vaig tenir la santa sort que aquest poema, ell tot sol sortia. N'estic segur que se va emocionar. Però no només en coses meves, sinó en altres coses. Era un home que no se podia... Era incomprensible, és incomprensible que un poeta no s'emocioni, per la qual ja hi som, ja estem dins el fregat. Una vegada fa anys, quan jo estava tocant amb una Les Paul rock i això, no? I ja recordo musicat un poema d'en Miguel de los Santos Oliver, que ara no me'n record de com anava la cançó, però sí que m'agrada quan la terra de Gàlet se despulla i gaudir dels solitaris paisatges otomals. És una època aquesta un poc contemplativa de Fueaca i aquestes coses, no? Vull dir que hi ha hagut sempre una consciència dins jo i sobretot un respecte cap a la gent que parla i que té coses que dir i que no té l'eina de la guitarra o de la música, sinó que només vull dir no pejorativament parlant, sinó que té, en vez de tenir la guitarra o un altre instrument musical, té la paraula i té un llapis i un bossi de paper per escriure coses, i que a més la nostra història i la nostra vida ens ha demostrat que hi ha grans persones i grans pensaments que s'han escrit, no? A mi t'estim, per exemple, m'ho deia ma mare, i encara m'ho diu. I això és un poema, no? Mai donis per finit el temps de seduir-me. Allò que obtens de mi, que no et conformi mai. Sempre hi ha un més enllà, una fita més alta, cap a la qual segur que ens plaurà gravitar. Tu em fas engrandir les ànsies de misteri, m'agrada amb tu sentir-me perdut dins la mar gran. M'atrauen a sens rumb, aquest no toca terra,
del qual ara ja en diem Miquel Angelejat. Defineix davant meu els signes del teu codi. Desdibuixa'm, confon-me amb tant de tuejar. Apropa't fins al punt on et perdi de vista. Si em veus empal·lidir és perquè em dones fam. Tu em fas engrandir les ànsies de misteri. M'agrada amb tu sentir-me perdut dins la mar gran. M'atrauen accents rumb, aquest no toca en terra, del qual ara ja en diem Miquel Angelejat. El treball poètic de Miquel Àngel Riera passa per llargs parèntesis entre el moment d'escriure els poemes i el moment en què els publica. Així, el poemari Biografia, escrit entre el 69 i el 70, no veu la llum fins al cap de 4 anys. Amb aquest llibre, Riera es deslliga de les influències del 27, de la retòrica i el món oníric que va heretar de l'escriptor Vicente Alexandre. Ara el seu llenguatge és més senzill i directe. Aquest canvi d'estil es constata en 2 llibres apareguts en aquesta època: La bellesa de l'home, guanyador del Premi Joan Alcover, i Paràbola i clam de la cosa humana. Durant els 70, Miquel Àngel Riera crea i dirigeix una col·lecció de poesia titulada El Turó, i uns anys després una altra col·lecció, Tià de Serral. Però també per aquesta època Riera comença a alternar poesia amb novel·la. Amb el rerefons de la Guerra Civil, medita sobre el comportament de l'home en situacions límit. La segona obra narrativa, Morir quan cal, guanya el Premi Sant Jordi de 1973 i fa que l'obra de l'autor mallorquí arribi més fàcilment als lectors de fora de les illes. El 1985, el conjunt de la seva obra poètica es recull en un sol volum, la qual cosa permet als lectors i a la crítica tenir-ne una visió global i adonar-se que Miquel Àngel Riera posseeix una veu personal i diferenciada en el panorama poètic català. 2 anys després, el Pen Club el proposa per a Premi Nobel de Literatura. Al llarg dels 80 i principis dels 90, l'obra de Miquel Àngel Riera es consolida definitivament. Rep el Premi Nacional de Literatura Catalana de l'any 87 per la novel·la Els déus inaccessibles i els Premis Josep Pla, Ciutat de Barcelona, Joan Creixells i el de la crítica per Illa Flaubert. És a la primavera del 96 quan, amb 66 anys i en plena activitat literària, li diagnostiquen un càncer. El poeta mor en una clínica de Palma aquell mateix estiu. Però la vida continua fluint dels seus poemes cada cop que algú els llegeix, cada cop que algú els canta. Primer en un disc íntegrament dedicat a l'obra de Riera amb Pep Tossar i Lluís Massanet. Últimament, a l'àlbum que Joan Bibiloni dedica als autors manacorins, inclou un poema de Riera musicat per Massanet. És Aquesta meravella. Aquesta meravella, que ni Déu pugui fer, que no hagi estat veritat aquesta cosa nostra. Aquesta manera del temps de posar peu fiter, tan a favor meu.
passant-hi per damunt un vernís com aquest, que fa ja irresistible tot el goig que he viscut. Amor. Aquesta transparència del record obligat a ser així. Aquesta inapel·lable convocatòria dels fets. Aquesta meravella que ni Déu pugui fer que no hagi estat veritat. Aquesta cosa nostra, aquesta manera del temps de posar peu fiter tan a favor meu, passant-hi per damunt un vernís com aquest que ja fa irreversible tot el goig que he viscut. Amor, aquesta transparència del record, obligat a ser així, aquesta inapel·lable convocatòria dels fets. Aquesta manera del temps de posar peu fiter tan a favor meu, passant-hi per damunt un vernís com aquest que ja fa irreversible tot el goig que he viscut. Aquesta manera del temps de posar peu fiter tan a favor meu, passant-hi per damunt un vernís com aquest que ja fa irreversible tot el goig que he viscut. Aquesta transparència del record, obligada a ser així, aquesta inapel·lable convocatòria dels fets. Aquesta manera del temps de posar peu fiter tan a favor meu, passant-hi per damunt un vernís com aquest que ja fa irreversible tot el goig que he viscut. Aquesta meravella que ni Déu pugui fer que no hagi estat veritat. Aquesta cosa